Hola, ens tornem a trobar per fer una altra pràctica de relaxació. En aquest cas, per aprendre a deixar anar els neguits i els nervis. Ens preparem asseguts, mirem com sempre si alguna prenda de roba ens molesta i tanquem els ulls. Amb els ulls tancats i amb la respiració tranquil·la, ens preparem per iniciar aquesta pràctica. Observem la nostra cara, afluixem el front, les parpelles, les galtes, afluixem els braços i les mans, les cames i els peus. I ara inspirem, això vol dir deixar entrar l'aire, el guardem i apretem tot el nostre cos, la cara, els braços, les mans, la panxa, les cames i els peus. I aguantem una mica més i deixem anar tot l'aire. I sentim com el nostre cos s'afluixa i es relaxa. I ara anem a deixar anar les tensions de la cara. Inspirem, entra l'aire i fem una ganyota molt gran amb la cara. Una ganyota d'aquelles que si ens veiessin farien riure. Però nosaltres apretem la cara ben fort amb l'aire a dintre i després deixem anar l'aire i buah! La nostra cara s'afluixa i es relaxa. I cada vegada que ara traiem l'aire, deixem anar les tensions, els nervis, com tu dius, i el malestar de la cara. I ara portem l'atenció al braç dret i la mà dreta. Inspirem, guardem l'aire i apretem ben fort el braç dret i la mà dreta. I aguantem una mica més i deixem anar l'aire i sentim com el braç i la mà s'afluixen i es relaxen. I ara, cada vegada que traiem l'aire, deixem anar els nervis i les sensacions que no són agradables. I ara portarem l'atenció al braç esquerre i la mà esquerra. Inspirem, entra l'aire, el guardem i apretem la mà esquerra i el braç esquerre ben fort, una mica més, i ara expulsem l'aire per la boca i deixem anar. I cada vegada que traiem l'aire, prenem consciència de que podem treure els nervis, el malestar. I ara portem els dos braços endavant, inspirem l'aire i apretem els dos braços, les dues mans, una miqueta més,
una miqueta més i deixem anar l'aire i els braços i les mans es relaxen. I cada vegada que ara traiem a l'aire deixem anar els nervis, el malestar, les sensacions desagradables. I ara portem l'atenció a la cama dreta i a la cama esquerra. Les aixequem del terra, inspirem, apretem les dues cames i els dos peus, una mica més, una mica més, una mica més, i ara deixem anar i afluixem cames i peus. I ara sí, cada vegada que traiem a l'aire, podem deixar anar els nervis, les tensions, el malestar. I cada vegada que traiem a l'aire, deixem anar nervis i malestar. I ara observem com ens sentim en aquest moment. Ens sentim igual que quan hem començat aquesta pràctica? Oi que no? Doncs ara anem acabant la pràctica i començarem a bellugar els peus, començarem a bellugar les cames, els braços, les mans i per últim obrirem els ulls. Fins un altre dia.